a Camp Nouers, aquí estem un dia més amb el vídeo resum. Avui dijous 26, així que si no us voleu perdre totes les novetats, com estan impermeabilitzant la grada, com han tret una grua de dintre l'estructura, l'han posat fora perquè era una d'aquelles que encara estava a l'anell central, i també no us perdeu cap dels avenços del pàrquing, com encara estan fent l'accés a l'entrada de les graderies, de la primera graderia de la part del Gol Sud. No us ho perdeu, doneu-li com sempre like, envieu-ho, deixeu reproduint, feu el que vulgueu, però doneu-li suport al vídeo i vinga, com sempre, comencem des del balcó. I com no podia ser d'una altra manera, comencem aquí la panoràmica, comencem la panoràmica de dijous, com tenim el Camp Nou, totes les feines que s'estan realitzant ara mateix per tota la part, sobretot del pàrquing, ara repassarem, però moltíssimes novetats, moltes bombes atacant diferents zones del camp, tractaments a la zona de la primera graderia, així que vinga, va, comencem per la zona de l'esquerra. Veiem aquella zona on tenim totes aquestes feines on van fent, dia a dia estan col·locant la ferralla, veiem com també tenen allà els ferrallers acabant de col·locar, com comentàvem, la ferralla, a poc a poc van acabant aquella zona i ara veiem bastant més formigonada, quan es pot destacar més la part del formigó que de la ferralla, ja vol dir que anem en bona direcció, així que poquet a poc ja veiem com es van sortint, sobretot aquí veieu el mar de ferralla que tenen col·locat encara, aquestes armadures preparades per moure-les també a on hagin d'anar col·locades, i veiem aquest obrer aquí sobre d'aquesta plataforma de ferralla que cada cop queda més poquet perquè comencin a formigonar tota aquesta zona. Ja van anar formigonant les columnes, tal com veurem després en el travelling per la part del carrer, i també podem veure aquí tota aquesta zona ja la tenen amb els panells d'encofrat, ja els tenen tots pràcticament encaixadíssims. Veiem com sobresurten les armadures d'aquests pilars per la forma que tenen. Ja es veu que serà part on podem trepitjar, part on es podrà caminar, on es podrà accedir a aquesta anella, i poquet a poquet ja tenen fet aquesta zona. Aquí podem veure com encara estaven treballant amb alguns tablons per continuar col·locant els panells d'encofrat, però com comentàvem, aquesta zona ja pràcticament la tenen preparada per començar a extendre tota la ferralla, i a la que s'hi posin en una setmana ja ho tindran pràcticament tot cobert, i en dues tot formigonat. Així que a l'espera. Aquí també va creixent tot el mar de panells d'encofrat que hauran de tapar aquests pilars. Ja veiem com estan també realitzant operacions en la paret, com l'estan cobrint d'aquests blocs de formigó preformats també, aquests més petitons, per col·locar-los a la part de l'estadi, a la paret. Així que també per aquí, per l'interior, aquest és aquest pilar que es va quedar descobert l'altre dia, que van desencofrar l'altre dia. Veiem les plataformes elevadores, veiem com estan treballant per la part interior de l'estructura. Tot l'estadi està forrat d'aquestes plataformes elevadores, i sobretot també que estan treballant en aquesta balconada que dia a dia van realitzant. Allà els tenim, els treballadors de la plataforma elevadora, que estan revisant aquestes unions, que pràcticament han de comprovar que cada un dels cargols estigui cargolat amb la força que toca, òbviament, perquè després no es descollin, i probablement també perquè amb les vibracions no vagin sortint a poc a poc. Així que a part de tot això, tenim aquesta zona com va creixent dia a dia, com ja han desencofrat els pilars que vèiem l'altre dia encofrats. Així que a poc veiem com van acabant aquesta zona també, la baixadeta, on hi van col·locant la ferralla, i també tota aquesta zona ja tenen tots els pilars encofrats. Aquelles armadures encara estan, hi ha alguns que encara resisteixen, com veiem per aquí. Veiem que allà estan aguantant
l'armadura i l'estan intentant ficar. O sigui, ja l'han deixat amb la grua. I de fet, no sé si directament el que estan fent és anar ajuntant les esperes que estaven col·locades amb la nova estructura. Així que així tenim per aquesta banda el pàrquing. Veiem aquí com continuen col·locant ferralla. Tota aquesta zona han col·locat la ferralla, han col·locat les armadures i dintre de poc ja la tindrem formigonada també, igual que tota la planta -2. I novetats per aquesta zona, novetats per la part -1. Vam formigonar, com veiem, aquella part de darrere del rectangle que tenen delimitat el dia d'avui. Tot aquest rectangle està delimitat fins aquí. Així que a veure si no triguem gaire. A veure com li donen canya ja amb la bomba de formigó i ens la formigonen tot. També aquests dies estem veient com estan col·locant tots els panells. Aquests panells d'encofrat, aquests nous pilars. Bueno, nous pilars de res, o sigui, són els mateixos pilars però que ja han de començar-los a encofrar. Ja tenim aquí com estan fotent-li canya i no sé si per... A veure si podem veure l'interior. Està una mica enfosquit a causa del contrast de la llum. Però sí, tota aquesta zona ja pràcticament veiem com han anat desencofrant tots aquests pilars. Aquí li estan donant canya en exclusiu. I dintre de poc ja veurem com ja ho tenen tot tret. Tota aquesta zona d'aquí dalt, que dona més a maternitat. Han fet aquest accés on vèiem que s'han arrencat un tros de les cantonades de la gespa de fora. Repassem aquestes mènsules que tenen preparades aquí d'aquest camió. Allà tenen l'altre accés i hem com bàsicament tota aquesta part l'han buidada. Aquí tenim aquesta part on la cullera bivalva està treballant amb el mur que haurem de fer si volem treure tota aquesta terra per continuar construint el pàrquing. I allà veiem la cullera i tot seguit allà al fons veiem els treballadors com continuen donant-li canya a la zona del cantó de la masia, que és on es dediquen a fer les armadures, que després algunes d'elles les mouen al voltant del camp. Jo diria que aquella zona la tenen també més seleccionada per fer les armadures, sobretot de la part del Gol Nord. I veiem aquí, mira, com tenim els treballadors soldant-les entre elles, soldant també cada una de les varetes aquestes que donen la volta i creen l'armadura per després poder-les moure correctament amb la grua. Així que, a veure, anem a mirar una mica de més lluny tota aquesta zona d'aquí. Poqueta coseta més, després quan donem la volta veurem tots els treballadors. El que sí que no estem veient des d'aquí, allà darrere tenim les grues, bueno, les pales excavadores que estan retirant molt material. Després quan donem la volta pel Gol Nord segur que ho podrem veure. Així que a part d'això, aquí també teníem com estan treballant i no sabem per què és bastant diferent aquesta escaire. Veieu com va fins aquí i té com aquestes marques. És bastant diferent a les altres escaires que estem acostumats a veure's. De fet, podeu comparar-les amb les dels cantons, que no tenen aquestes separacions. No sabem si perquè han fet aquesta que sigui encara més resistent, té unes cartel·les intermitges que fa que tingui més capacitat d'aguantar esforços. No sabem si algú sap per què aquesta és concretament diferent, ho pot deixar als comentaris, així aprenem tots junts aquestes obres i ens assegurem perquè aquella part d'allà, no sé, igual la gent, hi haurà més gent en aquella banda, però crec que és justament la part del mig de... Bueno, no sé si és la part del mig, no diria que està més endavant, justament la part del mig del lateral. Però bueno, poquet a poquet, aquella part d'allà veiem com està més reforçada. I ara sí, anem cap a l'interior. Fem una panoràmica primer de com tenim totes les grades. Realment hi ha una gran diferència per aquella zona d'allà, aquella zona que la tenim més groguenca. Li han anat passant tractaments
Ara farem un zoom a la part de dalt de les grades, perquè ara són justament l'hora de dinar i tenim els treballadors a punt de marxar. Veiem tota aquella zona superior on tenen els equips, on van deixant les cosetes, i aquí és on tenen els barrils amb tot el material que van utilitzant per impermeabilitzar-lo. Allà tenim el material, probablement amb les bombes que ajuden a bombejar tot el contingut dels barrils per anar fent-li el tractament impermeable. I ara els tenim tots per aquesta zona superior. Aquest d'allà, mira, està revisant una dels components que li han unit a la cartela. Però, bueno, ja veiem com, mira, aquesta zona d'aquí encara queda per fer un repàs, que veiem que no està amb el tractament impermeable. I com comentàvem, aquesta zona d'aquí, sobretot, és la que li han estat donant canya el dia d'avui. Ja la veiem d'un color diferent, amb la manguera per allà baix. Així que ja tenim ganes de que li acabin de donar canya i ja vagin realitzant tot el tractament impermeable. I aquí, això ja té forma. Ja veiem els altres dies com tenia pinta de porta mossegada, que no teníem gaire clar com estava definida, i ja veiem que ara sí que, com a mínim per la part de l'esquerra, la paret està completament creada, els graons estan ben col·locats, i ara sí que podem veure ja una definició molt més clara d'aquests graons, d'aquestes grades, aquestes graderies que ja tenim ganes de que hi col·loquin els seients i poder gaudir dels partits des d'allà. També comentàvem aquests dies, com podeu veure, tota la part interior del camp està molt més buida. Aquesta zona d'aquí, que és on acostumaven a tenir el material per anar construint armadures, aquí a la zona interior del camp, veiem que ja han buidat tota la part de l'esquerra i no sabem si ja s'han pres una mica en sèrio l'objectiu d'anar buidant-lo o realment han de fer altres operacions, perquè també podem veure com han delimitat tota aquesta zona amb aquests blocs de pedra, que són els que acostumen a delimitar. Bueno, els acostumen, igual que els tenim aquí al pàrquing, perquè no se'ls hi desplomi cap dels vehicles. Doncs ho utilitzen per delimitar més que res, perquè les màquines no passin pel mig o qualsevol cosa. Però bueno, ja ho anirem veient, a veure què exactament volen fer en aquell espai i si em sorprenen amb qualsevol cosa. Així que, per aquesta part de dalt, poqueta coseta més. Mirem com tenim tribuna. Ja pràcticament no s'assembla res a l'antiga tribuna i encara l'han de modificar bastant perquè s'assembli a la tribuna que volen que s'assembli ara mateix. Així que, donat el cop d'ull a tota aquesta zona, ara sí, vinga, va. Anem cap a baix, anem cap a la cantonada. I ja estem aquí. Avui sí que tenim moviment. Per aquí, per la part del lateral, veiem el forat que hem fet ja per continuar amb aquests fonaments. Tota aquesta zona foradada. Veiem quina mossegada a la terra li han fet i com els tenim aquí revisant tota l'operació. També veiem com estan col·locant tota la ferralla per aquella zona d'allà. Com van col·locant la ferralla. Ja tenim ganes de que acabin tota aquesta zona, que la nivellin a la mateixa que aquesta part del pàrquing, on veiem totes aquests pilars aquí preparats i cap allà continuen col·locant aquesta ferralla. Veiem encara com estan per aquella zona treballant, així que poquetes novetats més per aquesta zona. Veiem sobretot com continuen creixent tota aquesta part de panells encofrats, com tenim tots aquests pilars, com tenim alguns encofrats encara que estan a punt d'acabar-los ja.
i com van avançant en tota aquesta zona on encara falta per formigonar. Així que ara sí, anem cap als laterals. També passem per aquí, veiem com estan realitzant la podació, estan tallant ja tots aquests arbres. Això vol dir que ja dintre de poc igual ja es comencen a pelar massa i treuen tota aquella part. Poc a poc. I aquí arribem al lateral. Veiem com ja estan fotent bastanta canya per tota aquesta zona. Sobretot allà els accessos els estan habilitant perquè vagin entrant els camions. I primer fem una panoràmica per poder revisar ràpidament tots els avenços que han anat havent-hi per aquesta banda. Allà no aconseguim veure gaire cosa més del muret aquest, però tota la terra que han anat traient per tota aquesta zona d'aquí, com han anat treballant amb la bomba de formigó per col·locar tot aquest formigó de neteja, i veiem com tota aquesta base a poc la van avançant, col·locant-hi material. Veiem com han anat avançant tots aquests panells d'encofrat, que cada cop en són més. Així que tenim més superfície coberta d'aquesta planta mitjó, i allà encara veiem com estan col·locant aquesta ferralla, com continuen treballant aquestes hores de la tarda. Així que poqueta cosa més per aquí. Ara sí, som-hi, va, cap al Gol Nord, anem tirant cap allà. Ja estem aquí al punt de les trinxeres, veient totes les novetats, com estan treballant amb la ferralla, com pràcticament ja tenen les divisions en tota aquesta zona. Ja pràcticament només falta que portin la bomba i li comencin a fotre el formigó. Així que cada cop veiem més treballadors, han anat augmentant el número de treballadors per tota aquesta zona. I ara veiem pràcticament 10 o 11 només en aquesta part de ferralla d'aquest córner de Gol Nord. Impressionant, i com continuen treballant en tota aquesta zona d'aquí. Amb una panoràmica ràpida veiem que amb el tema de la visera encara els hi falta feina, amb el tema d'aquesta balconada de la zona VIP i aquella part del mur sí que veiem com l'estan treballant. Estic una mica contra llum, però diria que allà tenen la bomba de formigó i ara sí que estan corregint alguns petits defectes que tenien en aquest mur de protecció. I allà tenim la bomba de formigó, com tenen els panells d'encofrat i com estan omplint-ho tot a formigó. Mirem aquesta zona d'aquí, com tenim alguns treballadors més, com tenim la bomba. Dipositant el formigó i com va per tot el tubo i cap dins. Així que veiem que avui també li estan donant canya aquest muret de separació, i també no ens oblidem d'aquesta zona. Aquí baix veiem que encara estan col·locant ferralla. Aquesta zona d'aquí, després de la valla, encara li queda una mica de feina, però sí que és veritat que aquella zona d'allà, aquesta d'aquí, veiem com va bastant avançada. De fet, podem veure també les separacions que ja hi ha, i també mireu la quantitat de treballadors que tenim justament en aquest punt. Allà han retirat, també han fet bastants moviments de terra. Veiem que ja tenen preparat, suposo, per anar col·locant formigó de neteja. Tota aquella terra encara l'han d'anar retirant amb la grua, tal com ho estem veient. Bueno, amb la grua, amb la pala excavadora. Així que ja veiem que aquí li estan fotent bastanta canya i encara hi ha bastanta feina a fer. Així que, després de repassar totes les operacions que estan realitzant per aquesta zona, anem cap a la següent. Bueno, avui sí que tenim un merder de treballadors en aquesta zona,
Mare meva, tu! No s'hi cap ni un més, eh? Per aquella zona d'allà veiem com també estem caminant, veient com van realitzant aquestes operacions. Molt fort la quantitat de treballadors que tenia avui per aquesta zona. Cada cop la tenim més al nivell de carrer i aquí ja veiem com comencen a col·locar les bastides en els pilars. Per fi estan començant a col·locar bastides per aquesta zona. Encara no havíem vist cap pel córner de tribuna amb gol nord, però aquí les tenim. Com van treballant en equip, com cadascú passa una barreta cap amunt i com són capaços de muntar pràcticament tota una d'aquestes en qüestió de minuts. En menys de mitja horeta tenen feta tota l'estructura. És impressionant. Un dels dies vaig aconseguir gravar com desmuntaven una estructura des de casa i realment en qüestió de 15 minuts van desmuntar-la tota. Sort que han tingut el Hansi Flick allà, perquè els ensenyés a treballar en equip. Així que vinga, va. Part de la col·locació d'aquestes bastides. Anem cap a les novetats que tenim per aquesta zona de tribuna. Anem a veure si veiem alguna més fent el traveling. Així que vinga, va, som-hi cap allà. I ara sí, ja som aquí. Avui no sabem si podrem fer el traveling, però com a mínim podem veure tota aquesta zona, tota aquesta quantitat de treballadors que tenim per aquí i com va arribant nou material. Després anirem cap a la zona de tribuna i veurem com han avançat també per aquella zona d'allà tota la part de la construcció. Veiem cap aquí, ens acostem a poc perquè si deixes la imatge quieta sembla que no hi siguin perquè es mouen molt lentament, però veiem com també porten l'arnès i com es van col·locant per tota aquesta zona. Veiem allà al fons també un gran grup. Així que sí que s'ha notat moltíssim. No sé si ho heu notat vosaltres, però nosaltres que fem contingut sí que hem notat molt el creixement de treballadors. Cada dia en veiem més. Així que començarem amb el traveling. Per aquesta zona d'aquí no xerrarem gaire. Compraré un micro que està a punt d'arribar. Però bueno, aquí tenim el camió aquest, que no es veu gaire, i per aquí sí que ja veiem més zona. I ja som aquí dins del mirador. Abans ens han fotut una mica de bronca perquè estàvem passant ràpid, però mirem aquí les estructures aquestes armadures que hi han col·locat en aquests llocs entre els panells d'encofrat. Són unes armadures de l'hòstia. O sigui, realment això vol dir que per la part de sota hi haurà bastant de voladís i estan col·locant unes armadures. No és simplement com als altres llocs on hi col·loquen la ferralla i formigonen, així que ja tenim ganes de que vagin avançant també en aquest cantó i també poder-ho veure acabat i per sota. Ja veiem com va avançant la marea de puntals, la marea aquesta que cada cop la tenim més a prop. Després ho veurem des de la zona de l'exterior, d'aquesta porta que tenim a la zona de córner amb tribuna. I podem anar repassant encara aquí com continuen fent les feines de l'armadura. Però bueno, no ens perdem tampoc la segona encavallada que han col·locat. Així que vinga, va, anem cap a fora i continuem repassant. I ara sí, aquí estem a la part de tribuna veient totes les capes que formaran aquest tros d'estadi. Veiem totes les capes, tots aquests puntals aguantant planta per planta i com encara estan acabant d'enllestir part de ferralla, parts de
les unions on hauran d'anar els pilars i on hauran d'aixecar aquests puntals per col·locar aquestes plataformes, aquests panells d'encofrat i continuar fent el mateix que han anat fent en tota l'estructura. Però ja veiem com cada dia, com acabem de veure abans en el mirador, cada cop aquesta part del pastís està més pròxima aquí de la valla, a la valla de la botiga. Així que ja queda menys, ja queda poquets per veure tot això junt, per veure com acaben desapareixent aquestes illes de panells d'encofrat aquí al mig de la res i com tot passa a formar part d'una sola estructura. Així que avui fa molta turra i fa molta calor, estic suant com un porc, ens anem cap a aquella zona d'allà, que ja hi ha ganes d'acabar. Encara que, ojo, per aquesta zona d'aquí, veieu com ja tenen, com tenen fet totes aquestes parts i com estan formigonant una d'aquestes parts de... Bueno, ja queda poc perquè formigonin això i comencin a pujar un altre cop cap amunt, col·loquin tots els puntals sobre el formigó i ja acabin de cobrir totes aquestes plantes que seran subterrànies. Així que vinga, va, que fa molta calor, anem cap allà. Bueno, Camp Nouvers, ara anirem a fer el travelling, d'acord, per aquí, pel cantó del Golf Sud. M'he comprat un micro de solapa per als pròxims vídeos, aquest vídeo estaré callat. Deixeu als comentaris si preferiu que vagi comentant les coses que passen mentre faig el travelling o si preferiu que deixi buit l'àudio. En aquest cas el deixarem buit i ja, depenent del que poseu pels comentaris, decidirem. Vinga, va, som-hi amb el travelling. Aquí comencem el travelling, és des d'on ens comencen a deixar gravar perquè des de la porta diuen que ja passen camions i no podem gravar des de la porta, així que comencem amb el travelling des d'aquesta part i anirem veient a veure què ens trobem avui. La plataforma lavadora treballant. I vinga, va, continuem amb la part inferior, que és la que ens interessa.
aquesta part de l'accés del Gol Sud. Acabem amb el traveling. Ojo, ojo. La soldación ahí. Yeah. I no ens perdem tampoc la grua voladora. Està xulíssim. Quan es posen a treure les grues d'aquest entramat, al final mireu per on l'han de passar, que dona la sensació, per això us dic, quan deixen llocs on col·locar certes bigues i deixen forats, dic, a veure, no, és per l'única banda, i mireu com l'estan pastorejant des de baix, com no, com sempre, 3 treballant i l'altre mirant-s'ho, o millor un treballant i 3 mirant-s'ho. Però no, aquí veiem, per exemple, aquest deu ser l'operari que parla amb el walkie, amb el que està a dalt de la grua i li va dient tira, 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 o no. O no tiris, millor, que la lies. Així que aquí els tenim, poquet a poquet, traient la grua. A veure que no col·lidoni amb res. I a poc es van quedant quasi. No tenen les vetes llargues, Però ara sí que arribarà un punt que les hauran de deixar anar. I ara haurà d'estar ben guiada, perquè com comenci a girar cap a una banda, cagada l'as. Així que aquí tenim el Parto, emparint la grua per l'estructura, queda menys. Veiem com no toca amb cap cantó. I com a poc anem traient. Està emocionant, Com giri de cop ja es queda aquí, Es queda aquí a formar part estructural del nou estadi. Així que vinga, va. Que veieu, al final, lo lentes que són algunes d'aquestes operacions. Bueno, lentes, però en 5 minuts ja la tindreu enllestida. Veiem que encara continua una de les vetes encara avall. Com l'estan traient a poc. Clar, també és difícil de que giri, perquè aquest muntatge, si us hi fixeu, ja amb els 2 cables en aquesta zona hauria de ser molt ben perquè s'hi girés. Així que, vinga. Ja la tenim fora. Ja la tenim fora i ara a circular. Va, unes imatges més que realment poques vegades tenim l'oportunitat de poder veure com van movent la grua. Ara sí que la pugen més amunt. Més amunt. I té pinta, home, cap a l'interior no crec que la vagin a posar, però igual necessiten col·locar-la per alguna zona de tribuna. A veure cap a on la porten. I ja la tenim aquí. Ja la tenim col·locada. Ja l'han tret de l'estructura. I ara que sí, que la baixaran. Ja tenim clar on la volen deixar. Així que la volen treure per la zona de carrer. Així que ja veiem. Crec que aquestes grues, un dia farem un vídeo de les tonelades que poden arribar a carregar, però en són unes quantíssimes bastantes. Diria que són més de 20 o aproximadament per allà. Si ho sabeu exactament, crec que algú m'ho ha dit, però ho podeu deixar als comentaris. I aquí veiem ja ara sí com va arribant aquest gruot. Gruot que han tret del centre de l'estructura.
poc a poc com va arribant. Ja sembla que l'han agafat les vetes. I ara sí que ens desapareix. És el que l'estan pasturejant, ja que hem vist com portava estona en la mateixa posició i ara ja s'ha mogut ràpidament cap a la posició on l'han d'aterrar. Així que poqueta coseta més. A veure si aquests dies no ens perdem tampoc com treuen aquesta bomba que tenim aquí ja integrada amb la part de l'estructura. I aquest d'aquí també, aquest petit camió que tenim treballant en tot el que són els pilars. Així que vinga, va, continuem amb el vídeo. I fins aquí Campnowers, moltes gràcies com sempre per veure tot el vídeo. Qualsevol coseta, petició, proposta, qualsevol cosa que penseu que podia jo oferir-vos millor contingut, deixeu-la als comentaris o envieu-me un missatge. Qualsevol cosa és d'agrair per intentar portar millor contingut i sempre portar contingut en català i de qualitat. Així que moltes gràcies i fins la pròxima!